divines. Vale, doncs avui estem. Avui estem 22. I tu, que l'altre li vaig dir 17 i era 15. Que sóc secretària. Vale. Adéu, Josep. Adéu. Sí. Ja fa rato que la... Ja estàs gravant? Sí. Les tomes falses. Malgrat de mar... Un moment. Que no els agafa el riure. Que la pilota l'ataca, ara un moment. És igual. Necessitem material, per tomes falses, si ho heu de fent. Malgrat de mar, 22 de setembre de 2016. Projecte que engloba 70 aniversari del grup de teatre Germanó. Doneu permís per gravar l'entrevista i utilitzar el material recopilat per realitzar projectes culturals i de difusió? Sí. Quin és el vostre nom? Pilar Poc. Carme Mateu. Obdúlia Quatre Cases. I Garriga, que les mares també compten. És veritat. Pilar Poc i Uller. Carme Mateu i Brea. I tu ja has dit. On i quan vau néixer? On i què? On i quan? Ah, quina indiscreció de pregunta, no? Bé, jo vaig néixer a Malgrat el 15 d'abril del 1960, per això no s'hauria de preguntar. Doncs canviem la pregunta. No, a mi no em fa res, Soc el més vell, o sigui que... Canviem la pregunta. On heu viscut? Tota la vida a Malgrat. A Malgrat, sempre. A Malgrat, sempre. Durant quina època vau fer teatre? Jo em sembla que vaig començar sortint a l'escenari al 75. Sí, 75. Però un parell d'anys abans ja havia fet d'apuntadora, ja participava en el grup. Jo, si no recordo malament, havia de ser el 83 o principis del 84. No recordo quan vam estrenar, però bueno, si més no, començar a assajar el 83. Jo el 81. Sí, el 81, em sembla. Per què vau començar a fer teatre? A mi em va embolicar una amiga meva que sortia a Pastorets i un dia em va convidar a venir a veure un assaig i a partir d'aquí ja no sé què va passar. Que me vaig veure embolicada en tot aquest cacau i fins avui. Sí, jo de casualitat, perquè també unes amigues que, bueno, companyes que estaven fent primer de BUP, doncs sortien a la Marieta de l'Ullviu i faltava gent i, bueno, em va dir si em volia apuntar, vaig dir que sí, vaig dir que no en faria mai més després d'aquella obra, però comences i, bueno, i t'atrapa. A mi sempre m'havia agradat molt. Ja des de petita feia teatre a casa, convidava les amigues, els vestia, els hi feia un paper, els hi feia teatre, se m'havia agradat molt, molt. I quan vaig poder, doncs llavors vaig buscar un grup que fes teatre per incorporar-m'hi. I vaig trobar el grup Germanó. Altres familiars participaven del món del teatre? A mi sí, la meva àvia, la meva tia i el meu pare, a Vallirana, que eren llavors de Vallirana, i aquí. Home, jo la meva mare no l'havia vist, però sí que havia fet coses de petita. Però no em ve d'aquí perquè són coses que hem anat parlant després, però jo no l'he vist, però de petita li agradava molt tot el tema de teatre i de tot. Sí, jo més o menys igual, perquè el meu pare havia fet teatre amb el grup Germanó de jove, però esclar, eren uns anys que precisament jo no hi era encara. Però sí que a casa se'n parlava molt de teatre, això sí. Sí, ja ho Hi ha algun moment, on te mireu? En el Pepe o a la càmera? És igual. Jo us miro a vosaltres, també. És millor que parlem entre nosaltres. Molta gent em mira a mi, altres després miren a la càmera. Hi ha gent que fa les dues coses a la vegada. Un ull aquí, un ull aquí. Seguiu fent teatre? Sí. Sí. Després de l'experiència en el teatre, heu continuat fent alguna activitat vinculada al món de l'espectacle o cultural? A veure,
el món de l'espectacle cultural és un concepte molt ampli, però sí, bé, a nivell personal i també com a membre del grup Germanó, doncs participem amb els empastats, no només jo, sinó diferents persones del grup. Després, clar, si mirem com a cultural, doncs aquí també jo podria anomenar, per exemple, les sardanes. Jo he estat també un temps a la Junta de l'Agrupació Sardanista, uns quants anys, vam organitzar Ciutat Pubilla i encara hi col·laboro amb el grup de les sardanes. Sí, bueno, és que el món de la cultura és superampli i segur que tots en un moment o altre de la nostra vida hi participem en alguna cosa. Sí, bueno, jo sense voler ni proposar-m'ho em vaig trobar involucrada amb la barretina i llavors a part del teatre doncs intentem tirar la barretina endavant. Sí, bueno, jo com diu ella també temes com els empastats doncs també estem involucrats i bueno, he anat participant a coses, ara no sabria dir el què, però tot el que puc allà estic. Quins gustos teniu a nivell de teatre o altres arts? Amplis. Sí, depèn. Els meus són molt amplis. Sí. Igual em pot agradar una bona comèdia que m'encanta un bon musical. A mi tot el que m'arribi. Sí. Tot el que m'arribi i em remogui alguna cosa per bé o per mal, m'agrada. Una història, que hi hagi una història que... Sí. Riure és molt divertit i tu passes molt bé, però si vas a veure una obra de teatre que és un dramón i et fas un tit de plorar, surts molt satisfet, que vols que et digui. Sí, sí. També. Quina és la primera obra de teatre en la que vau participar? Fent què? Jo, si vols, et dic hasta el paper que deia. Jo te dic alguna cosa que vaig fer. Perquè deia tant. Jo crec que totes la recordem perfectament, la primera obra que vam sortir. Sí, sí. Perfectament. La meva primera obra va ser La mare enamorada, es deia. O La vida és una pel·lícula. Era una obra que tenia doble títol. La vida... Ara no sé si era una pel·lícula, la veritat. Però La mare enamorada sí. I feia d'una minyoneta. Feia una minyoneta que me van pintar unes rosetes molt vermelles, me'n recordo. I també puc dir la meva primera frase. La meva primera frase era: em demana el senyoret. Bueno, jo és que en deia una de frase. Bueno, no, deia 3 paraules, bàsicament, no? Llavors me'n recordo. Bueno, de fet, me va fent recordar ella, fa uns quants anys, que jo em pensava que no se'n recordava ningú d'això, i fa uns quants anys me va dir, sí, deies això. Era la Marieta l'Ullviu, que bueno, érem també un grup de noies que sortíem, dèiem 4 frases i així, que la meva frase era, sí, que és el meu, perquè del noi que parlaven i tal, i jo em pensava, ja t'he dit que això havia passat desapercebut, quan la Pilar fa X anys me va dir, sí, me'n recordo perfectament com deies, sí, que és el meu. I me'n recordo també que en Fèlix, des del públic, em anava dient, nena, crida! I jo, sí, que és el meu. I voltàvem les ombrel·les. Llavors vam fer un ball amb ombrel·les, que Déu-n'hi-do. Que Déu-n'hi-do. I cantàvem la cançó. I una ombrel·la no s'obria. I jo, per por que no se m'obrís l'ombrel·la, no la vaig acabar de tancar. I llavors, quan les posàvem a terra així, se me va obrir. Vull dir que la meva primera obra va ser, un número interessant. Una estrena. Un número interessant. Però, bueno, algú devia tenir que em va fer estar fins avui, de moment, no? I seguir. Jo la meva primera obra No em miris malament, Pilar. va ser El cafè de la Marina. I feia d'amiga d'una senyoreta que es havia de casar. I la primera escena, el primer moment, representa que estàvem cosint. I ella estava tan nerviosa que no podia enfilar l'agulla. I va i me la passa a mi. I jo, que era el meu primer moment, allà enfilant una agulla, que no m'hi veia. Però la vaig enfilar. I tant. I li vaig passar. I tant. I això és el que més recordo del meu primer instant. A la frase no la recordo, però enfilar l'agulla sí. I ara, encara quan em poso a cosir, que coso poc, penso en ella quan haig d'enfilar l'agulla. Veus? Sí. En quines
En quines altres obres de teatre heu participat i quin personatge heu que feies? Si més no, si són moltes, les més destacats. És que són unes quantes, Són unes quantes. Havíem fet coses juntes. Home, les tres, unes quantes, sí. Havíem quantes, fet coses juntes. Mm. I, ostres, és que hem tocat tots els pals, em sembla, Havíem fet des de... Jo recordo de lo més enrere, per exemple, recordo comedietes com... Ai, aquella de la bomba, com se deia aquella de la bomba? Distret però no Distret tant. però no Ai, aquesta- tant. oi, sí. Distret però no tant. tant. Que vam riure moltíssim. Molt. Vam riure moltíssim fent-la. Bueno, havíem fet unes quantes bogeries, Déu-n'hi-do. Jo aquest dia em vaig fer una llista i en tinc 40 i pico d'apuntades d'obres fetes. Sí, en tenim unes quantes. I de més cap aquí, jo per exemple, a nivell personal, una de les que he disfrutat més de les últimes és quan vam fer Pels pèls. Primera perquè els assajos eren una teràpia absoluta, vam riure tant, que era una teràpia absoluta venir a assajar, i després perquè era una obra que permetia, no, obligava a interactuar amb el públic, i és divertidíssim. No ho havia fet mai i és molt divertit interactuar amb el públic. I és una de les que tinc bon record, a banda dels no sé pas quants pastorets, i bueno, llavors les Setmanes Santes amb Jesucristo, Jesucristo Superstar, el Porte, sí. Jo, per mi, la meva primera obra és La Marieta a l'Ullviu, després vam sortir a algunes altres. Vaig seguir, però llavors vam seguir amb el Jesucristo o Pastorets, no sé si va ser primer Jesucristo o Pastorets, i llavors, per mi, l'obra meva primera que més m'agrada i més vaig disfrutar va ser La nit de Sant Joan. Tot, i a veure, disfrutar amb totes, I no sé, altres títols, doncs no sé, que n'hi ha molts. Moltíssims. Sí, puc recordar La filla del mar, que és la primera que em va tocar. I després el Peter Foncan, potser. També és la que Vam més... fer Joc d'adolescents, poder va ser Joc la meva d'adolescents, primera, sí. amb més paper, que sortia amb els joves d'aquell moment en el... I la meva filla, aquesta la vaig fer amb la meva filla. Història d'un mirall, també. Sí. I les germanes de sang, I les germanes de sang. Germanes de sang, que eren tot dones a dalt de l'escenari, que és estaven més cap aquí. tota l'estona a dalt de l'escenari, Sí, va ser sí. bastant dificultosa també, però Sí, també... és veritat, germanes de sang. Però també ens ho vam passar La bé. Cirereta relliscat, també hem fet. Relliscat. No sé, n'hi ha moltes obres, si ella diu que en té apuntades 40 i pico. Sí, vaig fer una No llista, tantes me'l va donar per segurament fer. no, però bueno. Vull dir Sí, que... Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Sí. Jo la primera que recordo de participar, no de sortir, sinó participar, era l'Hostal de la Glòria, que els hi feia d'apuntador, que a més encara hi havia la conxa aquesta típica aquí a la punta de l'escenari, i encara me'n recordo, bueno, va ser una obra que gairebé és una obra en vers, que gairebé me la vaig aprendre de memòria, i encara me'n recordo dels primers versos, menja't aquesta coixeta. És que les obres en Les vers obres en vers queden molt enganxades. molt, Costen queden d'estudiar, Sí. però un cop les tens enganxades... Queden. En vers la que jo recordo d'haver fet és la Corona d'Espines. També. Jo a l'Hostal de la Glòria no hi era. Jo la primera que vaig apuntar, que abans de fer el Cafè de la Marina, vaig apuntar a la Muralla. Aquesta tampoc hi era. Va ser el primer que vaig fer aquí. Quina és l'obra de teatre del grup Germanó que us ha agradat més, tant d'espectador com d'actriu? És difícil, Sí. És difícil triar una obra. És molt difícil. Com a Tu pots dir la que has espectador, disfrutat més fent, Clar. doncs clar. jo com a espectadora, una de les que m'ho he passat molt bé, va ser amb La Ceba. No sé si la vau veure, La Ceba. Jo vaig riure molt amb La Ceba. Jo és que no vaig sortir. M'ho vaig passar molt bé. En Gavi, la Maria Antònia, la Montse Reiner, que feia un Ah, paper sí, de muda, no sí, parlava amb tota l'obra sí. fins al final, Sí. i era la guinda i la sorpresa de l'obra. Aquella m'ho vaig passar molt bé. I com a actriu, és que, aviam, moltíssimes. Una també que m'ho he passat molt bé, per una cosa que tu abans deies, és la dels 10 negrets, perquè hi sortia també la meva filla. I llavors Això recordo. això Queda clavat, sí. queda clavat, no? Sí, agrada molt. Jo potser com a espectadora terra baixa, mira bé què et dic. La recordo d'haver-la vingut a veure. Pues clar. Jo d'espectadora que no sortia ni pensaments de sortir va ser el Cafè de la Marina. La primera que vaig venir a veure, que vaig venir amb la meva mare, no? Vull dir que en aquell moment no m'hagués imaginat que jo sortiria algun dia, no? És la primera que vaig venir a veure a la Germana, el Cafè de la Marina. Gran obra. Molta gent.
Molta. Molta gent. I l'oliva que s'encallava en el... No hi havia manera de treure-la del pot. Aquest dec d'aquesta oliva et va dir que havia... O no, la Sandra, no sé qui era. A la Sandra, sí. També aquesta té glaça. Ens podeu explicar alguna anècdota personal? Bueno, hi hem anat, no? Personal. Personal, ja, és que jo no recordo que m'hagi passat... A banda de que alguna vegada t'hagis pogut quedar en blanc, que això Sí, em sembla bueno, que Bastantes. ens ha passat a totes, Sí. però anècdota així més d'allò no recordo que m'hagi passat gaire res. Jo recordo molt una anècdota, però no era personal meva, que va ser precisament amb l'Hostal de la Glòria, que sortia una parella, que eren en Joan i la Maria Gràcia Obanell, en Joan Puig i la Maria Gràcia Obanell, que havien de fer, en una de les escenes es havien de córrer un darrere de l'altre, no? Com si juguessin. I en Joan va ensopegar i es va aguantar amb el que va poder. I el que va poder van ser unes trenes postisses que portava la Maria Gràcia posades. I amb tan mala pata que el noi es va quedar amb les trenes a la mà. Clar, no vegis, no? La gent, el públic, tothom rient, a dalt de l'escenari tothom mort, ningú sabia què fer, en Joan amb les trenes a la mà, i al final què va passar? Pues que va acabar rient tothom, a la platea, a dalt de l'escenari i tothom trencant-se de riure. Però el més bo de tot va ser que després, quan vam poder tornar a respirar adequadament i la Maria Gràcia es va tornar a col·locar les trenes d'aquella manera, que no li van quedar gaire ben posades, a darrere surt la Teresa i va dir una frase que estava a l'obra, que l'havia de dir. I va dir, i tu noia, creu-me, i fes-te pentinar. Això ja va ser... Altra vegada tothom rient, clar, va ser massa. Recordo molt aquesta anècdota, molt. D'anècdotes moltes, Sí. i personal no... Sí, Moltes... en general, no sé, clar, són coses No, així. des com del dia dius, que l'Àngel passen. als Pastorets Ai. ens va sortir Ai, cap per ai, avall, sí. perquè el van voler penjar. Sí. És veritat. Oh, no, però és que l'Àngel baixava, o sigui, l'Àngel se girava i el decorat pujava. Te'n recordes? Que era una cosa una mica que dius, ai, ai, ai. Van voler penjar-ho, van dir, aquest any el penjarem que voli. Vale, molt bé. Venen els del GEM, li posen Sí, tots sí, sí. els L'arnès, arnès i tot, i se'n van anar. Ja els ho hem deixat a punt, se'n van anar. Posen l'Àngel i en Jo comença a fer... I ens queda cap per avall. Pantalons amunt, túnica cap avall. Oi, aquell dia no podíem... I a més se'ns va venir un atac de riure i ningú la baixava i aquella pobra noia anava dient que no em baixeu. La carne, mira. És el que passa, és el que passa. Bueno, coses del dia que vam voler pujar al Mini aquí dalt, No, se'ns que vam se'ns pujar. van pujar. Vam pujar. Se'ns va quedar encallat aquí a l'escala, no tirava ni endavant ni enrere, pujar un cotxe aquí dalt. Hi ha una cosa que... El dia que volia pujar el burro, Això t'anava a dir que m'ha sempre m'ha fet molta gràcia perquè fèiem els pastorets i bueno, en Joan se li va entestar que volia pujar un burro, coses d'aquestes que cada any vas innovant, no? I bueno, el burro no va voler pujar, vull dir. I clar, estava aquí, dic, bueno, i què fem amb el burro, no? I dic, bueno, Joan, dic, què fas amb el burro? Diu, bueno, diu, ara el tinc a la plaça de l'església, diu, enganxat en un arbre. Dic, bueno, i què? Dic, no ens el fotran, no? Diu, no, diu, a mi el que em fa patir, diu, és que me l'han deixat per 3 dies. Diu, i no sé si me l'haig d'endur a casa a dormir. O què? No? Total, el burro no va sortir, no sé què va passar amb el burro, no me'n recordo, però... no hi va haver manera que pugés ni un sol escaló, vull dir, amb pastanagues, amb penyal. Era No hi havia tossut manera. com un burro. Sí. Tossut com un burro, de veritat, aquell dia, oh. Bueno, coses així és un Sí. piló, Com engrescaríeu a la gent a fer teatre? Uf, és teràpia. Sí, Com ha dit ell abans, és teràpia. és teràpia. Sí. Bueno, només si veuen de la manera que en parlem, Sí. ja amb això se'ls haurien d'engrescar. Perquè... Bueno, que no només és això. Clar, ara, per exemple, són etapes, no? Sí. Hi ha hagut l'etapa que Això fas sí. aquí i ja està, i va haver-hi l'etapa que vam sortir molt a fer bolos, a fer, doncs, a participar en concursos, a participar en mostres. Llavors això ja era sortir tot el dia, era com una excursió, no? I en aquell moment doncs érem uns quants de jovent que sortíem, allò ja teníem Una el diumenge aventura. planejat, no? Vinga, carregar furgoneta, vés-te'n allà, munta... Era cansat, perquè era cansat, però bueno, en aquell... Ara, per exemple, potser no ho faria, no? Són Sí, etapes dona, que sí, passes. encara ho no? fem, No això, Bueno, encara ho fem. a mi em fa més mandra, ara, això, no? Però vull dir, en aquell moment vam sortir molt. Sí. I, bueno, anàvem allà, dinàvem junts, i, bueno, i vas fent...
sempre hi ha gent que te vens més que altres, però vull dir, vas Però es fa pinya, sí. Jo, per mi, una de les experiències bones de tot és la quantitat de gent que he conegut, no? Vull dir, amb ella poder no les coneixeria, si no fos pel teatre, perquè si no, no coincideixes poder... No? Sí, perquè a més coneixes gent de molt diferents edats, també, i... perquè tu ets bastant més jove que jo, per exemple. Bueno, no tant. Sí. Ja no tant. Ja no tant. Clar, llavors, al principi es nota més, ara ja no. No, Teniu algun missatge que donar al públic? Que vagin a veure teatre. que vinguin, que vinguin. Sí. Que vegin teatre, que vegin molt de teatre. I que hi haurà obres que els agradarà més, obres que els agradarà menys. Ara mateix, a Malgrat, hi ha molta gent que fa teatre, d'estils diferents, i jo penso que bueno, tu pots venir amb una i dius t'agrada o no, però que vinguin, que ho saboregin una mica, a veure què... I que ho provin un També, dia. Que ho també. provin. I per acabar, quin consell donaríeu als futurs membres del grup Germanó? D'aquí 5, 10, 20, 50 anys? Que s'ho passin bé. Que s'ho passin bé. És que gairebé és el més important. S'ha de ser responsable i quan agafes un compromís s'ha de ser complidor, això per descomptat, però a banda de l'esforç que suposa prendre's un paper i venir als assajos, que a vegades a les 10 costa sortir de casa perquè a l'hivern estàs allà al sofà i dius, home, amb lo bé que estic ara, haver de sortir, no? Però després, quan un cop ets aquí, et trobes amb els companys i comences a fer l'assaig, tornem a la teràpia i això és el millor del món. Que siguin compromesos i que s'ho passin bé. Jo moltes vegades quan surto de casa i vinc, no? És allò de dir, perquè m'he liat, Sí. és que No no sé sé sempre temps, que no sé per què t'emboliques, que no sé què, i quan torno és, uah, que bé que estic, no? Que bé que m'ho he passat. I per mi és això. Però això ho pensem una mica tots, no? Perquè comences, clar, veus molt lluny i és això el que tu dius, sortir de casa a aquestes hores i Fa així. mandra. Ara, quan acabes de fer una obra, dius, oh, que bé, aquesta setmana no tinc ganes d'assajar, però és que al cap d'una setmana ja és allò de dir, què Ho fem? trobes a faltar. Què fem? Ho trobes a faltar. No, vull dir, quin és el I la proper projecte? satisfacció, No? quan acabes de fer l'obra, la satisfacció, no? De si tot ha anat més o menys bé i ha sortit una representació digna, doncs aquella satisfacció de dir, bueno, totes les hores que hi hem esmerçat i tots són els moltes, esforços que hi hem posat, que són moltes hores, doncs mira, no? I si veus que la gent s'ho ha passat bé o ha gaudit de l'obra, doncs, bueno, penses que has contribuït, encara que sigui una mica, a la vida cultural del poble i això també és, doncs, és molt satisfactori. Doncs moltes gràcies. A vosaltres. I podríem xerrar 6 hores més. Sí, sí. Sí. Home, sí, i tant. Ja podeu sortir, nens! Home, ja podien haver sortit, Sí, pobrets. tant.